Hola, amics i amigues dels Museus de Catalunya. Avui volem recuperar un fragment d'una visita guiada que vam fer ja alguns anys al MNAC. Era una visita que parlava de les tècniques artístiques d'època medieval. Vam parlar del fresc, vam parlar del tren, de la talla escultòrica, de tècniques d'orfebreria. Però bé, del que ara parlarem serà d'una tècnica però no d'època medieval, sinó d'aquella que es va utilitzar a principis del segle XX precisament per arrencar i traslladar bona part dels conjunts de pintura romànica de les esglésies dels Pirineus cap a Barcelona. I així de pas recuperem un episodi força polèmic, però a la vegada també molt interessant, sobre la història del patrimoni de Catalunya. Ho recordeu? Bé, abans d'explicar la tècnica de l'arrencament, caldria primer posar-nos en context per poder respondre a la pregunta que d'entrada ens podem fer, i és per què es van arrencar i traslladar les pintures del seu emplaçament original fins a Barcelona? Doncs el cert és que tots aquests arrencaments es van realitzar perquè no es repetissin altres casos com el de les pintures de l'absis de Santa Maria de Mur, al Pallars Jussà, que curiosament l'any 1919 van ser venudes arrencades i traslladades al Museu de Belles Arts de Boston, d'on no n'han sortit més, i tot per 5.000 pessetes, ni més ni menys que per 30 dels actuals euros. Per preservar la resta de patrimoni d'episodis com aquest, es van haver de dur a terme campanyes d'arrencament i salvaguarda de molts altres conjunts dels Pirineus, portar-los en un entorn més segur a Barcelona. L'altra pregunta que ens fem és per què en aquests moments comença a interessar el patrimoni artístic de totes aquestes esglésies si durant molts anys ningú n'havia fet cas? És més, fins aleshores, els propis habitants dels Pirineus tenien bona part de les pintures interiors dels seus temples o bé cobertes i tapades per capes de calç o bé completament amagades darrere de retaules i altre mobiliari litúrgic. De fet, molts d'aquests habitants ni tan sols estaven al corrent de l'existència i, sobretot, de la importància històrico-artística d'aquests frescos i escultures. I és que, en general, el passat medieval i tot el seu patrimoni no es coneixia massa perquè realment tampoc interessava. L'època medieval des de sempre havia estat concebuda més aviat com una etapa fosca i de pèrdua que no pas de passat esplendorós. Per tant, es tendia a deixar-la de banda, a arraconar-la, en definitiva, a oblidar-la. Com ben oblidat i exposat a unes condicions de conservació força deficients, havia quedat bona part del patrimoni dels Pirineus catalans. L'interès pel món medieval a Catalunya no s'iniciarà fins ben avançat al segle XIX i principis del XX, a resultes de tot el moviment cultural derivat de la Renaixença, que lligava perfectament amb tot l'esperit romàntic que s'havia donat de manera generalitzada a Europa. A Catalunya, com en altres països europeus, d'alguna manera, darrere d'aquest interès per recuperar i estudiar el passat, sobretot aquell més oblidat i més desconegut, el medieval, hi havia una clara voluntat de cercar també els orígens de la diferència respecte a altres estats, d'aquella identitat pròpia, en definitiva de la nacionalitat catalana. Així doncs, la historiografia de l'art romànic a Catalunya, és a dir, aquest voler recuperar, inventariar, estudiar, protegir i presentar els vestigis per tal de donar-los a conèixer a tothom, és al capdavall l'itinerari d'una llarga cerca identitària. És en aquests moments quan Elies Rogent restaura el monestir de Ripoll, el 1885, quan Lluís Domènech i Muntaner treu els primers volums de la Història General de l'Art i, posteriorment, en busca d'una arquitectura nacional. Josep Gudiol comença a publicar manuals d'arqueologia i Josep Puig i Cadafalch fa les primeres reivindicacions sobre l'existència d'un art romànic estrictament català, a través d'uns estudis i uns escrits que culminaran en la seva monumental obra L'arquitectura romànica a Catalunya. Cadafalch serà, sens dubte, una figura clau dins el naixement de la historiografia de l'art català i, a més, exercirà un paper decisiu en la tasca de sensibilització dels catalans, no només pel que fa a la protecció del patrimoni, sinó sobretot també en la necessitat de crear museus on exposar-lo i salvaguardar-lo. Ell serà el principal impulsor de la creació de la Junta de Museus, el 1902, que serà l'embrió del futur Museu d'Art i Arqueologia de la Ciutadella, que després acabarà esdevenint el Museu Nacional d'Art de Catalunya, a Montjuïc, ja el 1934. També de la Junta de Museus havia nascut un any abans, el 33, la institució dels Amics dels Museus de Catalunya, una entitat que naixia amb la missió d'agrupar a totes aquelles persones que de manera desinteressada volien col·laborar en la conservació, però sobretot en la difusió i el creixement del patrimoni català. Però bé, tornem al 1907. Aquest any és quan es crea un organisme molt important, l'Institut d'Estudis Catalans. Va ser a través de l'IEC que es van dur a terme tot un seguit de rellevants expedicions arqueològiques per tot Catalunya. Precisament a resultes d'una d'aquestes va ser quan es va produir l'autèntica descoberta del romànic català.
Estem parlant de la missió arqueològica jurídica a la Ralla d'Aragó del 1907, en la qual, durant tot el mes de setembre, un grup de membres de l'IEC, format per Puig i Cadafalch, Josep Gudiol, Josep Goday, Adolf Mas i Guillem Maria de Brocà, van visitar els Pirineus. I a mida que anaven recorrent els seus pobles, van anar fent troballes de tot tipus, esglésies, pintures, escultures, de les quals en van fer fotografies, plànols i dibuixos per tal de poder-ho tot, en primera instància, inventariar, documentar i fer-ne publicacions. A les Memòries del Conservador, del 1911, Gudiol deia: «Mai oblidaré les sensacions que vaig experimentar a mesura que anaven sortint del llòbrec amagatall aquelles escultures oblidades que per les seves dimensions i formes feien l'efecte de cossos humans momificats i assecats en estranyes posicions». Una de les publicacions més famoses que va sortir fruit d'aquestes expedicions van ser els fascicles que l'IEC va publicar amb l'ajut de la Junta de Museus i sota la direcció de Josep Pijoan, que parlaven de les pintures murals de la Vall de Boí acompanyats de fotografies i de tot tipus de material gràfic. Aquesta publicació, però, juntament amb totes les altres sorgides en aquests moments, no només va treure l'atenció dels estudiosos, sinó també la cobdícia d'antiquaris i traficants d'art, que de seguida s'hi van interessar i van començar a moure fils per poder adquirir i revendre part d'aquest patrimoni, com és el cas que ja hem comentat de Santa Maria de Mur. És, doncs, en aquest moment quan comença a interessar l'art medieval català, però a la vegada també quan es comença a veure profundament amenaçat. És per aquest motiu que la Junta de Museus decideix intervenir-hi ràpidament. No va aconseguir salvar les pintures de l'absis de Santa Maria de Mur, però sí un total de 345 metres quadrats de pintura mural del Pirineu català, que estava ja en projecte d'arrencament i trasllat. Després de pactar amb l'antiquari que dirigia l'operació i de pagar una suma determinada de diners, les pintures van ser igualment arrencades, però en lloc d'anar cap a Amèrica o altres destinacions, van anar cap al Museu d'Art i Arqueologia de la Ciutadella. Cal dir que en el si de la Junta de Museus es van produir intensos debats entorn de si les pintures havien o no de ser arrencades del seu emplaçament original. El mateix Puig i Cadafalch s'hi oposava rotundament, doncs considerava que era il·legítim, ja que arrencant-les es produïa una clara destrucció del lligam intrínsec que hi ha entre la pintura i l'entorn arquitectònic per la qual ha estat concebuda i creada. Sembla ser, però, que finalment es va decidir a emprendre l'operació per dos motius. Per les poques garanties de conservació que les pintures tenien en aquestes esglésies, amb problemes importants d'humitat, entre d'altres coses, però sobretot per aquesta falta de lleis que deixava el patrimoni desprotegit davant de possibles tentatives d'especulació, de venda i d'expatriació de l'art català. D'aquesta manera, entre el 1919 i el 1923, els conjunts pictòrics de bona part dels Pirineus van ser estudiats, arrencats i traslladats a Barcelona. L'operació la van dur a terme un grup d'especialistes italians de l'Escola de Bèrgam, que estaven encapçalats per Franco Stefanoni amb l'ajuda d'Arturo Dalmati i Arturo Cividini, que sembla ser que eren els únics que en aquells moments estaven realment preparats per realitzar aquella tècnica que havia estat transmesa de pares a fills durant diverses generacions, però que ja tenia els seus orígens al 1730, quan Antonio Contri va experimentar per primera vegada amb èxit un arrencament a Cremona, a Itàlia. Al 1850, Giovanni Secco Suardo, un aristòcrata i col·leccionista italià, sembla ser que va abandonar la seva carrera diplomàtica per obrir una escola de restauració a Bèrgam. Va ser en aquesta escola on es va perfeccionar i consolidar la tècnica d'arrencament per estrapo. Més tard, al 64, Secco Suardo es va desplaçar a Florència amb el seu ajudant fuster, l'Antonio Zanchi, per fer una demostració d'arrencament en públic que va aixecar moltíssima expectació. Aquesta demostració consistia en arrencar i tornar a col·locar in situ 10 pintures al fresc. El 1866, el comte va publicar els seus secrets en un manual que va gaudir d'una fortuna sense precedents en el seu gènere. A Bèrgam, el seu ajudant, Antonio Zanchi, va veure l'oportunitat d'obrir un taller especialitzat en extracció de pintura mural i realment va tenir molt bona vista, ja que en poc temps va adquirir molta fama i molts encàrrecs fora d'Itàlia. Per poder atendre tota aquesta demanda, va contractar un ajudant, Giuseppe Stefanoni, que es diu que va acabar superant amb escreix el seu propi mestre i convertint-se en el més gran estratista mai hagut fins al moment. Doncs justament va ser la fórmula de Giuseppe Stefanoni la que el seu fill, Franco Stefanoni, va aplicar als Pirineus catalans.
Aquesta tècnica d'extracció de pintures murals es pot dur a terme mitjançant dos procediments diferents, l'estaco i l'estrapo. L'estaco és aquell en el qual s'arrenca la pintura, però també part del mur, és a dir, la preparació de morter sobre la qual s'havia aplicat la pintura al fresc, l'anomenat intonaco. L'altra tècnica, en canvi, l'estrapo, que és la que té més reputació si realment se sap executar, permet arrencar únicament la fina pel·lícula pictòrica i ja no tot el preparat. És una tècnica, per tant, més minuciosa i arriscada, ja que té més perill que es trenqui o s'estripi la pintura. A través de l'estrapo és com l'equip de Stefanoni va arrencar la majoria d'aquestes pintures murals romàniques. Bé, per poder terme l'extracció per estrapo, primer cal descobrir les pintures i netejar bé la superfície que volem arrencar. Hem de tenir en compte que a les esglésies del Pirineu moltes havien quedat tapades per emblanquinaments de calç o per mobiliari litúrgic, com és el cas de Sant Climent de Taüll, que durant molts anys havia quedat amagat darrere d'aquest retaule, en el qual, en el fons, li hem d'estar agraït, perquè d'alguna manera o altra va protegir les pintures de possibles cops o agressions. És molt important que la superfície pictòrica que volem arrencar estigui ben neta i lliure d'impureses, que puguin suposar problemes després a l'hora d'arrencar-les. Quan ja les tenim ben netes i llimades, podem començar el procés, que consisteix en aplicar damunt de les pintures teles de cotó prèviament empapades amb cola de conill. La cola de conill, com ja sabeu, és aquesta substància que s'obté de portar en ebullició al bany maria una mescla d'aigua i cartílags o pells de conill. És una cola molt comú que s'ha utilitzat molt al llarg de la història de l'art. Doncs bé, la tensió que genera la mateixa cola de conill en assecar-se genera la força necessària per arrencar la pintura del mur, la qual automàticament queda enganxada a la nova tela. Es podien aplicar successives capes de tela de cotó, fins a 3, 4, 5, per generar una estratificació ben forta que protegís bé les pintures en el moment de l'extracció. El que és l'estrapo pròpiament dit, el moment en què estem arrencant les pintures del mur, és molt delicat, és molt minuciós. Per tant, calia anar molt a poc i, sobretot, molt important, s'havia de fer per superfícies no molt grans de pel·lícula pictòrica, que s'havien de fer per zones estratègiques de la composició, sense tallar pel mig figures de la pintura. I com dèiem, s'ha de fer molt a poc, molt lentament, ajudant-nos d'una escarpa i un martell, amb els quals anem fent copets damunt de la pel·lícula pictòrica que ja està enganxada a la tela per acabar-la d'ajudar a desprendre's del mur. A mesura que es va desprenent, l'anem cargolant damunt de les mateixes teles. D'aquesta manera és molt més fàcil traslladar-les en el nou suport. Pel que fa a les campanyes d'arrencament del 19 al 23, aquests suports eren reproduccions arquitectòniques que es van fer imitant els absis, les absidioles o els murs dels museus de les esglésies del Pirineu. Eren bastidors de fusta recoberts d'arpilleria i de guix que van ser realitzats seguint els plànols que havia fet Josep Maria Ràfols ja en les expedicions que s'havien fet en tota la zona pirenaica. Però bé, abans de traspassar aquestes pintures en les noves reproduccions arquitectòniques de les esglésies, cal fer un pas previ. Primer s'han de traslladar les pintures en un suport de tela. I com ho farem? Doncs seguint el mateix procediment, però a la inversa. Agafem les pintures pel seu revers i les enganxem a les teles amb casseinat de calç, el qual, en carbonatar, fa que les pintures cristal·litzin de nou i quedin enganxades en el nou suport textil. Aquí s'explica que els Stefanoni, per fer aquest casseinat de calç, seguien la mateixa fórmula que Secco Suardo i, per tant, utilitzaven calç, llet i formatge fresc. Una cosa que té la seva lògica, ja que la principal proteïna de la llet és la caseïna, que té un alt poder adhesiu. De fet, això no venia de nou. Cennino Cennini, al segle XIV, en el seu tractat de tècniques artístiques, ja parlava de la llet com un aglutinant pictòric. Doncs bé, sembla ser que l'equip de Stefanoni i posteriorment, durant molts anys, els restauradors del museu esperaven assíduament els repartidors de llet davant de les portes del museu. I també s'explica una altra anècdota, i és que els restauradors podien arribar a passar-se tot un matí esperant que els acabessin de ratllar la quantitat suficient de formatge que necessitaven per fer una intervenció. Bé, quan ja tenim les pintures traspassades en aquest nou suport textil, caldrà treure les teles que encara tenim per la part del davant i que hem utilitzat per arrencar les pintures del mur original. Doncs bé,
Com que la cola de conill que hem utilitzat per enganxar aquestes teles és soluble a l'aigua, la millor manera per treure-les serà utilitzant aigua molt calenta, servint-nos d'esponges empapades d'aigua, anem fregant damunt de les teles i aquestes a poc a poc s'aniran desprenent de la superfície. I ara sí, ja les podrem traslladar damunt de l'arquitectura, d'aquesta reproducció arquitectònica. Ara bé, com ho farem? Utilitzarem la mateixa solució, la mateixa fórmula de llet, calç i formatge? Doncs no. Sembla ser que en aquest cas s'utilitzaven els restauradors una altra fórmula adhesiva, que tenia com a base no la llet, sinó la farina, que gràcies al midó esdevenia un aglutinant de primer ordre. I ara sí, voilà, ja tenim les pintures traslladades en el nou suport arquitectònic, és a dir, en aquest nou entorn museístic. Aquí veiem algunes imatges d'aquest procés d'estrapo fet per l'equip de Stefanoni, com aplicaven les teles de cotó amb cola de conill, com es servien d'escarpa i martell per acabar d'extreure les pintures del mur i com les van anar enrotllant sobre les mateixes teles i embalant-les dins d'aquestes caixes de fusta que les protegissin bé a l'hora de traslladar-les fins a Barcelona, un trasllat que es va fer a llom de roquets des dels Pirineus fins a la Ciutadella. Una vegada arribades al museu, veiem com els van anar traient amb aigua i esponges les teles de cotó que encara tenien per la part del davant i com les van traspassar definitivament sobre aquestes reproduccions arquitectòniques fictícies de fusta que imitaven els absis de les esglésies romàniques originals. D'aquesta campanya d'arrencaments s'expliquen diverses anècdotes. Sembla ser que es va establir que un dels membres del museu, Vidal i Ventosa, seria l'encarregat de supervisar el procés i d'anar informant de tot a Joaquim Folch i Torres, el director de la secció d'art medieval i modern del museu. Doncs bé, en algunes de les cartes que li enviava, explicava que en alguna ocasió havia vist treballar els italians en un estat molt dubtós de possible embriaguesa, fet que li irritava molt, tenint en compte que Stefanoni sempre el relegava a aquells treballs més senzills per tal que no descobrís la tècnica que utilitzava per arrencar les pintures. Ventosa explica a les cartes que, malgrat tot, al final va acabar descobrint el secret del procediment dels italians, que molt curiosament tampoc va voler redactar per escrit a les cartes, sinó que li va prometre a Folch i Torres que li explicaria de paraula. S'explica també que durant aquest procés d'arrencaments hi va haver protestes i algun incident, ja que els veïns de Taüll volien diners a canvi de les pintures. L'episodi més greu es va donar la nit del 15 de juliol del 1920, quan van saltar pel campanar de Sant Climent, rebentar la porta de l'església i arrencar la tela que recobria aquest fresc. Un fragment molt important, ja que es tracta de l'acte de consagració de l'església, a partir de la qual s'ha pogut datar Sant Climent i Santa Maria de Taüll de l'any 1123. 10 dies més tard de l'incident, van trobar els trossets escampats pel cementiri i també dins d'una galleda amb aigua, cosa que va afectar força l'estat de la pintura. Finalment, però, els fragments es van poder recomposar gràcies a les transcripcions i fotografies que s'havien fet durant aquelles inspeccions prèvies que comentàvem anteriors a la campanya d'arrencament. Cal dir que la tasca de l'equip de Stefanoni va ser realment molt bona, ja que els arrencaments es van fer amb molta precisió i, a excepció d'aquest incident totalment aïllat, les pintures van arribar a Barcelona en molt bon estat i conservant la seva qualitat pictòrica original. Un fet complicat amb una tècnica com l'estrapo, on amb l'arrencada hi ha el perill que es desprenguin aquells últims acabats que s'haguessin pogut realitzar al sec i no al fresc, i que per tant tinguessin un poder d'adhesió menor al mur. El cas més clar el veiem a Sant Climent de Taüll, on s'havia usat un pigment extret de l'atzurita, que juntament amb el cinabri i la erenita és el que donen aquest blau tan singular i característic a la Maiestas Domini de l'absis. Doncs bé, l'atzurita, que era un mineral molt més costós que les aerenites dels Pirineus, només es podia aplicar al sec. La qualitat tècnica, per tant, de la intervenció de Stefanoni queda més que confirmada pel fet d'haver sabut detectar i conservar aquests acabats al sec. De fet, la veritable clau de l'èxit està sobretot en l'anàlisi que van fer dels conjunts pictòrics. Tot un any van estar fent aquestes inspeccions prèvies al procés d'estrapo. Així, en proporció, gairebé es va dedicar més temps als estudis i reconeixements que a l'arrencament de les pintures pròpiament dit. I què va passar amb les pintures després de portar-les a la Ciutadella i abans no van arribar al MNAC tal com les tenim avui dia? Doncs el cert és que van viure unes quantes aventures. Els conjunts es van conservar al Museu d'Art i Arqueologia des del 1924 fins a inicis dels anys 30, moment en què es van anar desmuntant i traslladant un a un des de la Ciutadella fins al Palau Nacional de Montjuïc, que a partir d'aleshores es convertiria en el nou Museu Nacional d'Art de Catalunya. Aquí podem veure els operaris duent a terme aquesta complicada tasca de desmuntatge i trasllat de totes les reproduccions dels absis i murs d'un museu a l'altre.
El nou Museu Nacional d'Art de Catalunya a Montjuïc havia de ser inaugurat el 7 d'octubre del 34, però degut als famosos fets del 6 d'octubre es va haver d'ajornar fins al dia 11. És per aquest motiu que l'acte va ser presidit pels militars que exercien el poder en aquells moments. El repòs de les pintures va durar ben poc, doncs en esclatar la Guerra Civil el 36 i davant del perill de possibles bombardejos a Barcelona, va ser necessari moure altra vegada els conjunts cap a un refugi més protegit. Quin? Doncs l'església de Sant Esteve d'Olot i altres masies de Darnius, Bescanó i Agullana. A Sant Esteve, les pintures van quedar curosament custodiades per un grup de Mossos d'Esquadra i bombers i per tot un equip de conservadors del museu que, encapçalats pel mateix Folch i Torres, van instal·lar el taller de conservació i restauració en un edifici molt proper al temple, ni més ni menys que la casa Solà i Morales de Domènech i Montaner. Durant els anys del conflicte, algunes d'aquestes pintures van visitar ciutats europees com ara París, on el 1937, amb motiu de l'Exposició Universal, es va organitzar una mostra d'art català on es podien contemplar obres com ara les pintures de Sant Climent. Posteriorment, es van poder veure de nou en un altre palau francès, on Folch i Torres va fer una nova proposta d'exposició dels absis romànics. Un cop acabada la guerra i després de passar per Ceret i Ginebra, els conjunts romànics van tornar definitivament al Palau Nacional de Montjuïc, on el 12 de juny del 1942 s'inaugurava oficialment la col·lecció d'art romànic sota la direcció de Xavier de Sales. Joaquim Folch i Torres va ser condemnat a 12 anys de reclusió pel delicte d'auxilio a la rebel·lió armada per part del Tribunal de Depuració de Funcionaris Municipals. D'aleshores ençà, els conjunts ja no han sortit més del museu, però sí que han estat objecte de més d'una remodelació, com ara la que es va dur a terme als anys 80 per part dels arquitectes Guy Aulenti i Enric Stigman, en la qual tots els vestidors de fusta dels absis es van deixar a la vista d'acord amb els nous principis de conservació pictòrica. Finalment, entre el 2010 i el 2011, es van realitzar les últimes obres de remodelació i renovació del discurs museogràfic de les sales de romànic, tal com les podem contemplar ja actualment. Bé, és cert que a tots ens agradaria entrar a les esglésies romàniques, com ara la de Sant Climent de Taüll, i trobar-nos el conjunt de pintura original del Manac in situ, és a dir, el lloc pel qual va ser concebut i creat. Ja sabem, però, que això és del tot impossible per molts motius. Però cal dir que has de prendre una molt bona decisió quan, després de descobrir fragments de pintura originals a l'església, s'optés per acabar retirant les reproduccions que havia fet Ramon Millet als anys 60 i servir-se d'una gran aliada, com és la tecnologia, per tal que aquests vestigis romànics, a partir del 2013, es poguessin retrobar de nou amb les pintures del Manac, que per mitjà de la tecnologia del videomapping es van poder començar a projectar en 3 dimensions sobre els seus antics murs. Bé, doncs aquí acaba aquest capítol de la història del patrimoni del nostre país i res, tot l'equip esperem de tot cor retrobar-nos ben aviat als amics dels museus de Catalunya.